Bona vesprada. Soc Elena, una de les mestres que estaran els vostres fills el curs que ve en 3 anys. Si us sembla bé, anem a començar un poc contant quines són les característiques dels vostres fills en aquests moments, en el curs que ve que tindran 3 anys. En principi, dir-vos que és una etapa de consolidació, és a dir, tot el que han après fins als 3 anys, a partir d'aquest moment aniran consolidant-lo. Són autònoms a l'hora de desplaçar-se, ja sabeu que són capaços d'anar al bany sols, de demanar-los, ves a la teua habitació a deixar aquesta cosa, ja són capaços d'anar, de tornar, adquireixen el control d'esfínters. Després, en aquesta etapa és molt, molt important el joc, d'acord? El joc no és sols un entreteniment, val? Hi ha 5 aspectes molt importants del joc. Desenvolupa les habilitats motores, estimula el desenvolupament intel·lectual i cognitiu, modela la personalitat, afavoreix la comunicació i la interacció social i potència l'autonomia. Per això el joc per a nosaltres és tan important. També hem de saber que en aquesta etapa són egocèntrics. Per tant, els costa ser objectius i posar-se en el lloc dels altres. També és normal. Comença l'etapa simbòlica, és dir, són capaços d'evocar una realitat sense tindre-la present. Després també, algo molt típic, és el que fan moltes preguntes del per què, i per què, i per què, i el com. És normal en aquesta etapa. Després, en quant al llenguatge, augmenta l'expressió verbal. Veu que ja comencen a raonar, a parlar més, i també millora la seva comprensió en aquesta etapa. Això en quant a les característiques, més o menys per damunt dels xiquets de 3 anys. Ara us anem a un poc comentar quins són els hàbits d'autonomia que heu de treballar aquest estiu, per a preparar-los per a entrar al col·le en setembre. Mireu, és molt important que dormen les 10 hores. Joan, per favor, l'anterior. Gràcies. És important que dormen les 10 hores, que, sabeu que l'hàbit de la neteja diària és molt important. Raspallar-se les dents, ja tenen totes les dents, per tant és bon moment de començar ja amb l'hàbit. Pentinar-se sols. El menjar és una cosa molt important. No que mengen sols, sinó que també comencen a menjar ja de tot, que tinguin una varietat, sobretot els xiquets que es van a quedar al menjador, perquè és que si no després venen al menjador i moltes coses no les han tastat i clar, no els agrada. Doncs aquest estiu és un bon moment per a començar a que proven coses noves. Després, que comencen a vestir-se sols, també és un bon moment ara perquè porten poca roba i és fàcil de posar. Doncs és un bon moment per a començar a vestir-se ells a soles. Després, el relaxar-se. Sabeu que vivim en un món que anem estressats i els estressem a ells. Corre, corre, que no arribem. Corre, corre, fes-ho ràpid. I anem un poc estressats. Per tant, parar nosaltres, ser conscients d'això i després ensenyar-los a que ells sàpiguen relaxar-se. Mira, estàs un poc estressat, tal vegada estàs nerviós, però això has fet aquesta cosa que no està massa clara. Ves, relaxa't, frena un poquet, no? Ensenyar-los ja un poc a que siguin conscients de que van estressats i que han de relaxar-se un poc. I després del control d'esfínters. Del control d'esfínters vos anem a parlar, que és molt important, canviem ja de diapo. Joan? És molt important, en aquesta diapositiva, veureu com vos hem preparat alguns contes que ens poden ajudar per al control d'esfínters. Hi ha moltíssims, no teniu per què triar aquests. Podeu anar a la llibreria, trobar qualsevol que hi hagi allí o demanar els que vulgueu, o també podeu anar a la Biblioteca Pública de Llíria. Teniu la municipal i l'agència de lectura en la Casa de la Joventut. Podeu aprofitar, se feu el carnet i així ja comencem a fomentar la lectura, els hàbits de lectura des de ben menuts. Pot ser un instrument que servisca per a facilitar el control d'esfínters, per lo més fàcil. D'acord? Una manera d'ajudar-los és aplaudir sempre que ho facin bé. D'acord? I quan ho fan mal, doncs ja ens eixirà bé. Després, hem de deixar els bolquers abans que s'acabi el curs. Però també hem de deixar una altra cosa. Hem de deixar el xumet, el pipo, el xuplo. En cada casa ho digueu d'una manera. En la següent diapo veureu que també vos hem preparat uns llibres, uns contes que també vos poden ajudar. Joan, per favor, pots passar de diapositiva? Gràcies.
Veu com també així n'hi ha uns altres contes que vos poden ajudar a deixar el xuplo, que també és important, perquè ja sabeu que a la revisió dels 2 anys les infermeres de normal ens diuen que deixe ja el xuplo, val? Perquè és important que per els problemes de dentició poden provocar que les dents estiguen tortes, que el paladar se deforme, per tant és important deixar tant el xuplo com deixar el biberó, la tetina. Si és que algú encara l'utilitza per a beure la llet o per a beure aigua, és un bon moment per a deixar-ho, d'acord? Aquest estiu. Val. Hem arribat al moment que hem deixat el bolquer, hem deixat el xuplo i hem deixat el bibe si l'utilitzàvem i comença setembre. Val? Comença setembre en un període d'adaptació. És a dir, és un període, penseu que l'escola és un canvi molt important per al xiquet. Està acostumat a estar en un ambient segur, amb gent que coneix, i de sobte va entrar a un lloc nou, on hi ha persones noves, és un espai totalment desconegut per a ell, amb companys nous, i han de passar aquest període d'adaptació. Què necessitem? Què necessiten els xiquets en aquest moment? Que els comprenguem, que els ajudem, val? Que estiguem pendents d'ells. I necessiten temps. Hi ha xiquets que en un mes han passat el període d'adaptació, l'han superat, i hi ha xiquets que necessiten fins a Nadal. Bé, a cada xiquet hem de donar-li el seu temps. En aquest moment tan important, podem preguntar-se què poden fer les famílies? Què poden fer les famílies per afavorir aquest procés d'adaptació? Doncs anem a donar-vos unes pinzellades. Primer, podem cuidar al màxim les nostres manifestacions externes. És a dir, és molt fàcil que puguem dir «Ai, pobret, ara comença l'escola de majors, mare, ara s'hi va plorar». No, anem a evitar totes aquestes coses. No, vas a fer superbé, va anar a un lloc, a un col·le de majors, on va conèixer a gent nova, on vas a tindre una mestra que te va voler moltíssim. Intentem evitar aquestes manifestacions externes que poden ser que ens siguin de forma natural, però que ells estan a l'hora i els poden afectar, d'acord? Després mostrar una actitud tranquil·la i serena en el moment de separació en el centre del despegue. I si ell diu, bueno, no passa res, vas estar en un lloc molt bé i després tornarem a per tu. D'acord? Després, algo molt important és tindre una expectativa positiva respecte a la seva capacitat d'adaptació. És a dir, el meu fill se va adaptar superbé, la meva filla ho va fer superbé. Se va adaptar molt bé, va ser molt ràpid. Si tenim una expectativa positiva, anem a ajudar molt. Anem a estar convençuts nosaltres, els convencerem a ells i segur que va ser tot més fàcil. D'acord? I, bueno, més o menys, aquestes són les pinzellades que vos podem recomanar per a aquest moment. I després, ja per últim, dir-vos que l'entrada la farem escalonada. No entraran tots. Si comença el curs, sembla que serà el dia 8 de setembre, no entraran tots aquest dia. El perquè és molt senzill. Els xiquets necessiten en aquest moment tan delicat una atenció personalitzada que els podem donar si n'hi ha poques xiquets, d'acord? Si entren els 25 el mateix dia, és un poc difícil dedicar-los un temps en exclusiva per a ells, d'acord? Penseu que és el moment en què comencem a fer els lligams emocionals entre els vostres fills i nosaltres. Creiem que és molt important que siga un moment íntim i que puguem dedicar-los a ells en exclusiva un ratet, val? D'acord, doncs jo penso que més o menys això és. Vos direm les dades de l'entrada escalonada, els dies que entren els vostres fills. D'acord? I jo crec que en això ja dona pas a una altra companya que estarà també en l'aula de 3 anys. Val, gràcies.